Bé, bona tarda. Sí. Bé, benvinguts. Avui és la segona activitat del programa d'activitats entorn de l'exposició In Illo Tempore. Vam encetar amb una visita guiada de l'exposició i avui debutem amb les xerrades que es complementaran d'aquí 15 dies amb un taller per la canalla i podeu agafar-lo en paper aquí a recepció o consultar-lo a la pàgina web i trobareu les activitats que hem programat entorn de l'exposició i en les que esteu, que ho sapigueu, convidats i convidades. Aleshores, bé, si heu vist l'exposició o si no l'heu vist, ha sigut un esforç important per la casa i un dels elements rectors que teníem importants era obrir caixes per preparar una exposició i que fossin els objectes els que parlessin. I una de les coses que vam trobar va ser un fragment de ceràmica, un fragment d'un dòlium, un gran contenidor de vi, que portava un segell imprès. I en aquest segell imprès hi anaven unes lletres. L.lic.cres. I l'interessant és d'on apareixia, d'on provenia aquesta peça. Aquesta peça prové del límit entre Granollers i la Roca. Per tant, d'aquí. I, estirant del fil, la gent que en sap, ja havia estudiat peces similars i havia desenvolupat aquesta abreviatura com a Luci Licini Crèsim o Crèsimus. O Crèsumus. Bé, això entroncava amb una teoria que ja s'havia desenvolupat cap als anys 90. El professor Mayer ens havia explicat que a través de la toponímia medieval s'havia intentat lligar el que era un fundus licinianus, una propietat dels Licini, d'una família que l'Oriol ens comentarà molt bé, amb Lliçà. Lliçà de Vall, Liciniano, Liciano Superiore, el superior també. Per tant, era molt llaminer començar a estirar el fil i parlar d'aquesta possible propietat dels Licini. I això ho havia desenvolupat l'Oriol, el professor Olesti, juntament amb en Piero Berni i en César Carreras, ja a finals cap al 2005, amb una proposta ja molt llaminera, que era identificar aquesta propietat dels Licini amb les restes arqueològiques d'època romana de Granollers. Per això et pren tot el sentit que el tinguem avui aquí perquè ens pugui parlar d'aquestes propietats en el Vallès. La recerca d'un nom pel Granollers arrenca des del segle XVII, on ja, d'una manera una mica tan fantasiosa, s'havia intentat lligar l'existència d'un pretor romà, Luci Ganulei o Ganulei, amb Granollers, una mica allò torticeramente, que dirien, no? Per tant, el tema del nom sempre ha estat una obsessió. Després va fer fortuna l'encertadíssima visió d'en Josep Estrada amb el tema de Semproniana, una estació viària que apareix en el primer vas de Vicarello. El que passa que l'arqueologia no ha acabat de certificar aquesta hipòtesi. Per tant, el tema del nom ha estat un tema de recerca molt interessant, però no tot es resumeix i acaba amb un nom. Lo interessant és que avui parlarem de nissagues relacionades amb la producció vinícola, entre els quals la família Licínia, i això ens portarà a encetar una història molt interessant. De fet, l'exposició es titula In Illo Tempore, no es titula Vila Licínia. Potser era molt agosarat, és una de les preguntes que li podem fer al professor Olesti, si l'hem encertat o no. El professor Olesti és professor titular del Departament de Ciències de l'Antiguitat de la Universitat Autònoma, ha publicat desenes i desenes de treballs sobre arqueologia romana a casa nostra i en especial té aquesta línia de treball sobre la propietat molt lligada amb estudis d'arqueologia, toponímia, epigrafia,
I és un món per descobrir. Per tant, Oriol, moltes gràcies. Aprofito per dir que, tot i que sembla més jove que jo, m'havia donat pràctiques a la universitat. Algo sempre queda, I gràcies no només per venir a fer aquesta conferència, sinó per creure també una mica en el projecte que fèiem i participar en la redacció també del catàleg. Casa teva i gràcies. Molt bé, gràcies, Marc. Moltes gràcies per aquesta presentació. La teva presentació, ara veig que el títol havia d'haver posat Nissaga de poder. Si els que ja tenim una edat vam veure aquella sèrie Nissaga de poder, que era justament d'uns propietaris vinícoles i el vi del Penedès, doncs mira, m'has donat una idea, potser un proper article li posarem un títol més adient. Bé, a banda d'això, jo vull agrair a en Marc i als companys aquí del Museu de Granollers haver-me convidat avui i haver-me fet partícip d'aquesta exposició. Vaig venir a la presentació i realment una exposició molt singular, molt interessant. I avui parlarem una mica d'un element que és no només Lliçà, Liciniano, els licinis i tot aquest món, sinó el que és una mica tot el món de la producció, tot el món dels grans propietaris terratinents d'època romana a la Laietània. La Laietània, després ho veurem, és aquest territori que grosso modo és la zona costanera de la província de Barcelona, Maresme, Vallès, Baix Llobregat, i sobretot en aquest tipus d'estudis, a vegades una mica pomposament, li he posat el títol de paisatge social. És a dir, nosaltres estudiem el territori, estudiem els jaciments, però estudiem les societats. I aquestes societats també es poden estudiar des d'un punt de vista complex, com un paisatge on interactuen grups socials, dependents, esclaus, lliberts, propietaris, d'una manera molt particular en època antiga, i això és el que té sentit pels historiadors, intentar veure com funcionen les societats antigues i des del present què ens diuen aquelles societats que és del nostre interès, que ens exemplifiquen, que ens ajuden a comprendre, que ens ajuden a explicar. Els jaciments, l'arqueologia és totalment necessària, però hem de tenir sempre en compte que a nosaltres ens interessa sempre aquesta última visió social, històrica d'aquests processos. Per fer això, poso les ulleres perquè encara que m'han dit que soc molt jove, no ho soc tant. Parlarem en principi del paisatge rural, una introducció molt bàsica al territori en època romana, la producció del vi laietà com un element bàsic per entendre el gran creixement econòmic, la gran eclosió d'aquests territoris de la Laietània, sobretot al segle I, després de Crist, el paisatge de la producció, i després ja passarem més a la part d'aquesta gens que ens explicava abans en Marc, els licinis i tota aquesta relació amb la zona de Granollers. Si comencem amb el paisatge rural, tots coneixem aquesta imatge del territori rural com a urb, ciutat i territori. A la urbs tenim sempre aquestes ciutats amb Cardo de Cumanus, etc. I en el territori sempre tenim viles, que són aquestes grans finques, senyorials, que de fet només és una part del territori rural. Això és un model que després veurem molt simple. En realitat les viles eren una petita part de tot el poblament rural que hi havia. Granges, graners, magatzems, forns, petits establiments, camperols. El món rural és molt més complex. Sí que és interessant aquest model de camp-ciutat. Fa molts anys, Miquel Tarradell, que crec que ara es fa el centenari, s'està celebrant, va fer un estudi molt interessant, és un mapa molt antic, que tothom el critica molt, però que està molt bé perquè va col·locar els punts de les ciutats romanes de Catalunya, va fer un radi de 40 quilòmetres i va demostrar, o ell volia amb aquest esquema, demostrar que qualsevol territori de Catalunya està quasi a menys de 40 quilòmetres d'una ciutat romana. És a dir, la imatge que el món romà és un món de ciutats, enteses com ciutats i territori, funciona a tot arreu. Aquest mapa avui en dia podria ser millorable, però la idea era bona. Avui en dia fem això, fem aquests mapes, això és l'Imperium, és una web que podeu consultar on podeu fer un focus, de fet el podem fer, i veiem tota la xarxa de ciutats, vies i nuclis que coneixem o a través de l'arqueologia, l'epigrafia de les fonts, per veure realment com el món romà és un món de ciutats, amb una interconnexió, rutes, i si fem el focus cada vegada anirem veient que no només hi ha ciutats, sinó que comencen a aparèixer nuclis secundaris, altres tipus de nuclis. Després, si cal, parlem una mica de Semproniana, que és un d'aquests nuclis vinculats a la via, que no és una ciutat, tampoc és una vila, aquests nuclis intermitjos. Aquest model, en realitat, com hem dit, és molt més complex.
Us poso aquí una vinyeta dels agrimensors romans. Els agrimensors, pobres, els meus estudiants tots ho saben, són els tècnics del territori romà i eren uns autors, uns pèrits que organitzaven, gestionaven el territori. I aquesta gent van tenir la mala idea de recollir la seva disciplina en un corpus, que el coneixem, que el tenim, que és una literatura molt densa, on ens expliquen com es gestionava el territori. I per sort nostra tenim vinyetes. Aquesta és una còpia del segle IX, però tenim còpies del segle VI, i ja veieu que no només hi ha una ciutat, aquí tenim una ciutat, però també tenim altres nuclis, tenim muntanyes, tenim unes àrees que ens diuen que són unes àrees d'un territori espacial, és a dir que fins i tot en aquest model ja veiem que hi ha canvis. I per sort també a vegades, per entendre el paisatge de la producció, tenim la sort d'algunes, per exemple, aquestes pintures pompeianes, on veiem el Vesuvi tot ple de terrasses i de vinyes. És a dir, el territori, en època romana, la viticultura era un fenomen que trobàvem arreu, perquè és un gran negoci en època romana i, per tant, una gran part de terres estan dedicades a això. Si veiem a baix, es veuen com uns emparrats, no només les vinyes a les terrasses, sinó també hi ha com uns emparrats aquí baix, és a dir, una imatge d'aquest territori que ens hauríem d'imaginar els turons de la Laietània, en bona part també organitzats d'aquesta manera. D'això en sabem molt poc, però tenim aquests documents. Alguns mosaics també, la vila rodejada de totes les emparrats de vinyes, aquests emparrats, els diferents processos. Realment el vi és un sector productiu fonamental, evidentment la sericultura, la ramaderia, però el vi és un model de gran rendibilitat que serà molt important en tots els territoris romans i especialment a la Laietània. Si ens anem a la Laietània, aquí tenim les grans províncies actuals, les comarques actuals, que podríem agafar també una mica el Penedès, no està tan clar, en tot cas aquesta segur que és la Laietània, ja veiem el Vallès, i en aquest territori tenim, en aquell model que hem vist a l'inici, aquelles unitats de ciutats, tenim un conjunt de ciutats que les coneixem relativament bé. No totes són del mateix moment, però en el segle I totes aquestes funcionen. Bàrquino, Baètulo, Iluro, Blanes, una mica mal coneguda, Caldes de Malavella, Egara. No hem posat Semproniana perquè, com dèiem abans, Semproniana, ja en parlarem si cal discussió, no sembla que mai hagi tingut una entitat urbana, per tant, no ha d'estar aquí. Lògicament, la zona de Granollers hauria d'estar sobretot en l'òrbita d'Aqua Calidae, si recordem aquell model senzill d'en Miquel Tarradell. Aquest model, de fet, no era tan senzill. Per exemple, tenim un document trobat aquí a prop, aquí a Montornès, que és un terme augustal, ho diu la inscripció, que és una fita que delimitava el territori de les ciutats. És a dir, en el món romà, tot el paisatge estava delimitat, mesurat i inventariat. És a dir, hi havia un cens de tot allò que era una propietat, que era important, i, entre altres coses, hi havia uns límits territorials, que eren límits administratius. Cada ciutat acabava en un punt i en l'altre punt començava el territori de l'altra ciutat. Una esfera d'una magistratura, d'un poder diferent. I, aquí tenim la sort al Vallès que tenim un límit. La mala sort d'aquest document és que no diu quines ciutats hi ha, perquè els termini, a una banda hi ha un nom d'una ciutat i a l'altra, i aquí està trencat i no sabem si és Baètulo, si és Aquae Calidae, si és Bàrquino, podem dir pràcticament el que vulguem perquè està perdut. I els límits arribaven fins i tot als límits de propietat, molt difícils de trobar, però aquí al Maresme, Can Solaret a Mataró, els companys d'Àtics van identificar als anys 80 un límit de propietat que respon al que ens deien els agrimensors. Aquests personatges que els deia abans, que delimitaven les finques, ens diuen que una manera de delimitar finques era amb àmfores tallades, plantades cap per a baix, amb una fossa, límits de propietat, perquè si hi havia una disputa entre diversos propietaris pels límits, quedava sempre una marca oficial d'aquella propietat. Això és important simplement per tenir en compte que el territori romà era realment un territori organitzat, delimitat, controlat, i per tant responia tot el model romà, tot això que nosaltres anomenem el dret romà, responia a una base clara que era l'interès en defensar la propietat i dels propietaris de defensar el seu patrimoni. Si passem una mica a l'arqueologia del territori, el que nosaltres, quan intentem estudiar el paisatge, normalment ens trobem mapes d'aquest tipus. Això és el Vallès, això és la tesi d'en Joan Oller, un company meu a la facultat. Aquests estudis permeten identificar les formes de poblament, els jaciments, la seva evolució cronològica, això és del segle I, podria haver posat el segle II o el segle I abans, veiem com van canviant les pautes,
Però el que és important d'aquest mapa és que tenim amb groc i aquestes estrelles vermelles les viles, canterrers, etc, i en verd tenim altres nuclis rurals, fons productors, és a dir, ja veieu que tenen una llegenda diferent perquè hi ha diferents tipus de poblament rural. Aquest tipus de mapes ens donen una imatge d'una certa forma d'ocupació del territori, però és una informació limitada, perquè realment aquí no hi ha ni propietaris, ni sabem com era una finca, simplement tenim un mapa del poblament. Ens dona una pista, però estem una mica encara lluny del mapa de les propietats. És interessant d'aquest mapa que veiem que hi ha una jerarquització en el poblament rural romà. Tenim les viles, les grans finques i tenim nuclis secundaris. Això millor que el Vallès tenim aquestes grans viles, Canterrers, Can Cabàs, Sant Cugat, algunes més ben conegudes que altres, però Canterrers, una vila molt impressionant, aquí a la Garriga. Això ho veiem més bé al Maresme, aquesta jerarquia. Aquí tenim un mapa del Maresme, en vermell les viles, aquests centres senyorials, en verd tots els punts rurals que articulen, que estan al voltant d'aquestes viles i que podrien correspondre a moltes coses diferents. I algunes, per sort, les coneixem. Tenim, el que es diu a l'esquerra seria un petit tuguri, una casa amb 2 habitacions amb uns espais d'emmagatzematge. Aquí a la dreta, una cel·la binària, un primer taller de producció de vi, on tenim un petit espai residencial, potser amb una petita premsa, i un conjunt de bases de dòlia, que deia abans en Marc, aquestes grans tanalles per fermentar el vi, que són un petit espai productiu. Això és pràcticament una petita casa de pagès. Tenim el Morer. El Morer és un gran centre industrial, un conjunt de sitges que ocupava 2 terrasses, com a mínim devien haver-hi 60 dòlies, fosses d'aquestes tanalles. Hi haurien 2 espais d'emmagatzematge, tot un sistema de premses perquè baixava per decantació, per gravetat del producte. És un centre industrial. Abans hem vist un petit centre productor, aquí hem vist un gran centre industrial. I encara al Maresme, a Tallà, coneixem el Varal de Vallmora, que és un gran centre de premsatge. És a dir, fins i tot en aquest model de poblament hi havia llocs especialitzats en aquesta producció. I aquí podríem posar forns, tallers d'àmfora, tot això forma part d'aquest espai rural, tot ell dedicat al vi, i acabaríem amb les viles. Aquesta és Torrellauder, la vila, una dels més ben coneguts del Maresme, que és la casa senyorial. Aquí hem d'entendre que trobaríem el propietari, però la finca podria englobar tots aquests centres que hem anat veient productius, que formarien part d'una mateixa unitat de producció. Fins i tot avui en dia podem baixar al paisatge. Això són un camp de fosses de vinya. He posat aquestes que són franceses, però ara en tenim de catalanes molt maques. Són fosses que segueixen els eixos del territori, a vegades responen al model de centuriació. Aquí tenim la foto. Tenim totes les fosses de vinya romanes, això és el sud de França, que s'han excavat, i aquí tenim el perfil de la fossa, on fins i tot s'ha pogut identificar on hi havia el plançó i on hi havia el pal per aguantar la vinya. És a dir, podem tenir un paisatge, ens falta la planta, però tenim tota la resta d'aquesta impronta d'aquest camp de vinyes. Això permet refer el model. Sabem que es podien plantar 2 vinyes a banda i banda, que es podien ajuntar, que es podien empaltar. Tot un model que ens expliquen les fonts antigues i que a Catalunya el tenim documentat. Això, per exemple, és el Varal de Vallmora, aquell centre productiu. Hi ha unes fosses de vinya en aquest moment. O un exemple molt bonic, això és la vila dels Ametllers, on tenim la plantació de vinya amb aquests petits fossats tocant a les parets de la vila, com aquell dibuix que hem vist abans d'aquests personatges amb un emparrat tocant a la vinya. El món de la producció vinícola realment a tot Catalunya, la Laietània, però també altres zones, i els hi podria posar camps de fosses de vinya que s'han trobat recentment al Penedès d'època romana, amb 70, 80, 100, 150 fosses de vinya alineades, que són les que s'han conservat. És a dir, segur n'hi havia moltes, n'hi devia haver-hi milers. Nosaltres hem conservat el que, per sort, hem pogut localitzar arqueològicament. I fins i tot, en aquest model de la propietat, a vegades tenim la sort de trobar això. Això està aquí al sud de França, a la Via Augusta, que a França és la Via Domícia, un camí privat. És una fita d'un propietari que tenia un camí, però els camins, com que tenia una servitud pública, ens diu clarament la inscripció que és privat però precari, és a dir, ha d'estar obert al pas de tothom. Són inscripcions que ens demostren el veritable control sobre el territori que hi havia, perquè això era un dret de pas. Ningú podia tancar aquest camí, el propietari no el podia tancar, l'havia de deixar obert. Per tant, això ens està parlant de tot aquest model d'organització territorial. I després d'aquesta introducció passem ja al paisatge social, als productors, que és una mica el que ens ha portat aquí.
El que explicarem ara en realitat és molt senzill. I si és complicat és que ho estem explicant malament. Però en realitat penso que el model és un model que tots nosaltres podrem entendre i que està una mica explicat amb unes quantes diapositives, però que és senzill de seguir. La idea és bastant senzilla. La idea és, saltaré alguna diapositiva, si no ens allarguem molt, la idea és, la societat romana, aquestes ciutats, aquestes viles, eren nuclis organitzats al voltant dels propietaris. Els propietaris eren les èlits de les ciutats, els rics eren els terratinents, els rics detentaven el poder local i, per tant, hem de pensar que les formes de propietat que tindríem en qualsevol territori, per exemple a la Laietània, seria un model territorial de petites, mitjanes finques, però on hi hauria un joc molt important, o tindrien un rol molt important, les grans famílies que acapararien una part important d'aquestes terres. Finques potser no molt grans, potser finques mitjanes, però nombroses. Això és un model, però l'arqueologia és difícil que ens ajudi a entendre això, perquè aquells mapes que hem vist abans de punts són llocs de producció, llocs de residència. Les viles poden donar una delimitació d'alguns espais, però hi ha molt més poblament que no són viles. Per tant, hem buscat una eina que ens pogués explicar una mica com podria ser el món de la propietat a través d'informació diferent. I això ho hem fet a través de la toponímia i de tota l'epigrafia que en el territori trobem, no l'epigrafia monumental, sinó l'epigrafia de la producció. És a dir, tots aquells elements, com aquesta marca que abans ens deia el Marc, que els trobem per tot arreu. Un licini aquí, un porci allà, és a dir, tenim centenars de documents petits, les marques de les àmfores, que ens està parlant de gent que viu sobre uns llocs, i també tenim tota una sèrie de toponímia medieval que ens podria donar una imatge del paisatge antic. Aleshores, anem una mica per ordre, per no perdre'ns. A Catalunya tenim la sort que tenim un volum d'informació medieval importantíssim. I això ens permet tenir una visió d'un territori que en altres zones no tenen, que ens parlen segle X, XI, XII, on encara trobem fortes reminiscències del món antic. La documentació medieval ens parla de paretes fractes, paretes destructes, paretes antiques, estrates. Ens dona molta informació d'un món que els medievals ja no en tenen, però que forma part de l'herència que els ve del món tardoantic i del món a l'imperial. Entre aquesta documentació apareixen topònims. Topònims de molt tipus, topònims preromans, però una part important d'aquests topònims són topònims que s'han format sobre un nom romà. L'exemple que tots ens ve al cap, Liciano. Licinius és un personatge, la seva finca, com ara veurem, s'anomenava Fundum Licinianum, i aquest Liciniano s'ha conservat, o Liciano, en els documents medievals i ha arribat fins a nosaltres. Com s'originen aquests topònims? S'originen perquè qualsevol finca romana rebia el nom del seu propietari. I al nom del propietari se li ajuntava una desinència, anum o ana, Licini, Licinià, Licinianum, Corneli, Corneliano, Porcio, Porciano. En realitat és Fundus Porcianum, Fundus Licinianum, Fundus Cornelianum. Aquests topònims van funcionar durant l'època imperial, tardoromana, i quan arribem a la documentació medieval, moltes vegades la idea de la propietat original s'ha perdut, però l'espai es conserva. És més, molts són parròquies. Són parròquies almedievals que estan originats, molts d'ells, en viles romanes. Licinià o Licià, Cornellà, tots aquests topònims que ara veurem, quasi sempre són una parròquia, perquè és el que ha fossilitzat el nom més antic. Aleshores, si s'entén això, seguirem una mica l'argument que el tenim aquí. Els topònims són difícils de datar. Hem fet nosaltres un buidatge de molts topònims a través dels cartularis, Sant Cugat, la Catedral, etc., de cartularis medievals, que a Catalunya repeteixen molts. També tenim l'obra de Joan Coromines. Coromines va fer un recull de documentació medieval molt sistemàtica. Això ens permet tenir un corpus de documents on ens apareixen molts topònims originats en noms de família romà. Són tots aquests que hem dit, d'acord? Aleshores, el nostre argument és bastant evident. Si tenim uns topònims basats en nom
de família romà. Anem a veure per què trobem aquests topònims, quin és l'origen d'aquests topònims. Ara veurem que és una propietat. I després anem a veure si aquests topònims lliguen amb el que ens diu l'epigrafia amfòrica o l'epigrafia monumental que tenim en aquests territoris. Licinis. Tenim un licinià o un licià, tenim uns licinis en aquest territori, n'hi ha a l'epigrafia amfòrica, n'hi ha a l'epigrafia de les ciutats, i d'aquesta manera, com un puzzle, intentem lligar, posar, diguéssim, peces que intentin lligar uns personatges amb els altres. Això té algunes pegues, perquè així explicat així és molt fàcil. Té alguns problemes, un problema molt evident. Els ciutadans romans tenien finques a territoris allunyats. Un mateix ciutadà podia tenir moltes finques. Per tant, no sempre el propietari ha de viure allà. De fet, sabem que molts hispans tenien terres a Itàlia o tenien terres a la Gàl·lia i molts romans tenien terres a Hispània, per tant, no sempre estan en el lloc. Però en el model, la major part d'èlits han d'estar al lloc i han de tenir les terres a la seva ciutat. Un altre problema que tindrem, que després el veurem, algunes finques no són de grans famílies, algunes finques porten noms de personatges d'origen servil. És una evolució del propi imperi romà. Hi haurà gent d'origen esclau que s'enriquiran tant en època romana que acabaran sent propietaris i, per tant, acabaran donant nom a una finca. Trobarem alguns exemples aquí al Vallès. A poc anirem veient que aquest model és més complicat, però això també té l'interès de veure com evolucionen aquestes formes de propietat, de poblament i aquesta interrelació entre els personatges. Bé, quines són les grans famílies de Bàrquino? Les coneixem. La Isabel Rodà, que ha col·laborat també, la professora Isabel Rodà, bona amiga nostra, que ha col·laborat també a l'exposició i que vindrà a una d'aquestes activitats, amb una conferència que no s'han de perdre, és justament un dels epigrafistes, junt amb Marc Mayer, que abans s'ha mencionat, que han estudiat tot aquest territori, i les grans famílies de Bàrquino els coneixem. Padanis, Licinis, Cornelis, Minicis, Emilis, Domicis... Tots això són nòmina, noms de família d'aquestes grans famílies, no només de Bàrquino, Bàrquino, Baètulo, Iluro... Això és un fenomen que veiem. L'elit d'aquest territori de la Lletània sobretot està a Bàrquino, però també pot estar en aquestes ciutats secundàries, però molts d'ells estan a Bàrquino. Si aquestes èlits són èlits i per tant són terratinents, és lògic pensar que les seves finques, amb els seus noms, s'han de trobar sobre el territori. Territori de Bàrquino, territori d'aquestes ciutats. Nosaltres el que vam fer va ser un buidatge, ara m'ho salto això perquè és molt llarg, i vam trobar tota sèrie de topònims medievals, a la documentació medieval, que responien a noms de família romà. Llavors, m'haig de posar les ulleres, si no ho veig. Aquí poden veure Porciano, Octaviano, Niciano, Clerano, Silvano, Sirviano, Mizano, Tizano, Primiliano, Liciano, Pauliniano. Tots aquests són originats o en nòmens, o en nòmina o en cognòmina romans. D'acord? Per tant, el seu origen hem de pensar que és un origen antic. I aleshores ve la pregunta del milió. Són totes aquestes diapositives que m'he saltat. Per què aquests noms es troben en el territori? Per què aquests noms apareixen? Per què aquest nom d'una persona es queda fossilitzada en un territori? Doncs bé, és degut al sistema sensual, al sistema del cadastre romà. Si hem dit que la ciutat és un grup de població dominat per les èlits i pels terratinents, la base d'una ciutat romana és el cens, el sistema fiscal, el sistema impositiu. I tota ciutat romana tenia el llistat dels propietaris. Tenien aquí a la dreta, és un cens que hem conservat de Velella, una ciutat italiana. És un llistat amb tots els noms de cada propietari, quins fundi, quines propietats tenia. D'acord? És un cens, i això ens ho diuen les fonts, ho sabem pel Digestiastres, que cada propietari havia de registrar el seu fundus, la seva propietat o les propietats que tingués. Aquí els he posat a l'esquerra un fragment d'aquí, perquè no es veu perquè és molt petit, però jo els explico. Cada persona declara el que té i cada un declara 5 o 6 finques, algun en declara 20, d'acord? Però cadascuna d'aquestes finques té un nom diferent, no té el mateix nom. Per què? Perquè en el cens romà el nom que es conserva és el nom del primer propietari. És a dir, jo em dic Licini, tinc el fundus licinià en el moment que es funda la ciutat, que s'organitza jurídicament. Aquell fundus, el dia que jo em mori, o el vengui, o el cedeixi, o l'heredin, o el permuti, s'anomenarà sempre fundus licinià.
per una raó molt pràctica. No tenien informàtica, no poden fer com els nostres cadastres, que anem canviant el propietari. Els cadastres romans eren en bronze, per tant, la legislació romana obligava que el nom del primer propietari, encara que la finca es vengués, seguís sempre portant el nom del primer propietari. Per tant, el fundus licinià s'anomenaria sempre fundus licinià, encara que el tingués un personatge que s'anomenava Corneli. No es passaria a fer fundus Cornelius, d'acord? Seguiria sent fundus licinià. Això és el que ens diu aquest document, això és el que diu el digest, ens ho saltem, simplement és la declaració que ha de fer cada important, però tenim una vinyeta que és interessant, que aquesta sí que val la pena comentar-la, dels gromàtics que els he dit abans. Fixa't que diu F. Temasiano, Enfe Cariciano, F. Fundus Temasianus, Fundus Caricianus, Fundus Caecinianus, Fundus Petronianus, d'acord? Cada un té la seva finca i això és un model de territori, és una manera d'inventariar les propietats i tenir un cens i tenir un registre fiscal. Això és la base de qualsevol ciutat romana. Qualsevol ciutat romana funciona perquè això funciona, perquè evidentment cadascun d'aquests fundi paga els seus impostos, les seves taxes, i d'aquí depèn la resta del sistema urbà, del sistema municipal romà. No els estalvio tot el tema de les declaracions, etc., però és important aquesta idea que el primer propietari es manté, el nom. L'estudi que nosaltres hem fet, que és buscar topònims en el territori, ja Marc Mayer va començar als anys 90, però altres ho han fet. Això és Bessiers, aquí al sud de França. Totes les estrelletes que tenen aquí són topònims llatins, originats en famílies romanes. Després hi ha alguns amb cèltics i en ibèrics. Tots són topònims dels primers propietaris, que això formava part del cens de Bessiers colonial del segle I després de Crist. Itàlia és el país meravellós per la toponímia, perquè per poc que hagin anat a Itàlia veuran que la major part dels topònims són topònims pràcticament llatins que se'ns han conservat fins al dia d'avui. És a dir, molts noms són exactament el nom que tenien en època romana, una mica italianitzat. Tots aquests puntets que tenen aquí són tots els topònims romans originats amb noms de família romana. Aquí ho tenen apuntat: Atius, Fundus Daciano, Antonius Antoniano, Messianus Misiano, Petilianus Pidiliano, etc. És un paisatge fòssil, quasi tots són medievals, és a dir, tenim la toponímia documentada per primera vegada en època medieval. Fins i tot si ens n'anem a Velella, aquell cens que els he ensenyat, els investigadors han vist que la major part dels noms d'aquests personatges que sortien en el cens es conserven en el paisatge medieval. És a dir, aquí tenim, no el veig gaire bé, un Domitius, Valerius, Florius, Domitianus, Valerianus, Florianus, d'acord? Tots aquests noms s'han conservat en el paisatge de Velella on tenim els propietaris. De manera que realment el sistema funciona. Si tenim bona documentació al medieval, podem veure com aquesta estructura de la propietat, aquests grans terratinents que apareixen a l'epigrafia, els podem trobar a les seves finques, com a mínim en un districte, d'acord? En una àrea. És el que hem fet nosaltres. Hem buidat aquesta toponímia medieval, el medieval, l'hem ubicat sobre el mapa i hem vist que molts d'aquests, tots aquests topònims coincideixen el topònim amb famílies documentades en l'epigrafia. D'acord? Per tant, aquests són existents. Hi ha més topònims. Per exemple, un exemple a Sant Cugat, no sé si han anat mai, al costat del Media Market, hi ha un lloc que es diu Campanyà. És una església, és una parròquia. Em sembla que és, ara no me'n recordo si és Sant Jaume de Campanyà. Campanyà està documentat al segle XI. Campanianus, és un campanus. És el nom d'un personatge originat a la Campània i no tenim cap dubte que té un origen romà. És una finca d'un campanus. No està aquí perquè no tenim cap inscripció ni cap estampilla que hi hagi un campanus en aquesta zona. El dia que la trobem el posarem en aquest mapa, d'acord? De moment no el tenim. És aquest puzzle que deia. És un puzzle de 10.000 peces que en tenim 250. Bé, doncs amb això fem el que podem. Aquí tenim una mica el resultat d'aquests que estan contrastats. N'hi ha més, perquè aquest mapa és antic, i això és el que els deia. Com podem contrastar aquesta gent que existia? L'epigrafia amfòrica, l'epigrafia de tota aquesta documentació que tenim amb tots aquests elements. I amb tot això hem fet aquests mapes. Aquest és una mica més modern. Aquí els he posat perquè vegin Liciano allà dalt, que arribarem a Liciano tard o d'hora, no pateixin. La zona del Baix Llobregat tenim una gran quantitat, Miciano, Ticiano, tots això són famílies, els Minicis, els Cornelis, els Titis, els Valeris, tots els tenim documentats a Barquino, i aquí al Vallès, Pauliniano, Liciano, Valrano, Barberano, per exemple, Barberà, no tenim encara cap Barberanus. Per tant,
no està a l'altre mapa, està aquí perquè vegin els topònims, d'acord? Però bueno, potser algun dia el trobarem, potser algun dia trobarem algun d'aquests elements. Semproniana, la poso aquí perquè estem a Granollers, podria ser o un nom d'una finca, un Sempronius, una vila semproniana, però com que apareix aquí, com tots vostès saben, als Basets de Vicarello, interpretem que és una mansió, un lloc de parada de la Via Augusta, d'acord? No és una vila, no és una ciutat. La idea és que és un lloc de parada. Hi ha llocs de parada que són ciutats, hi ha llocs de parada que no són ciutats. Potser Semproniana és aquest, d'acord? I anem ja sentant-nos al Vallès. Per què ens interessen les formes de propietat i aquest mapa de propietaris que els tenim documentats a través de la toponímia? Home, perquè això ens ajuda a entendre aquesta gent què feien, a què es dedicaven, com havien arribat a aquest rol, com havien arribat a aquesta riquesa. I ja els hi faig un spoiler. Tots aquests quadrets que tenen són famílies documentades, la seva finca, que s'han dedicat al vi. És a dir, com veuen, són quasi tots. És a dir, quasi tots aquests membres de l'elit, la família, la gens, en algun moment o un altre es van dedicar al món del vi. I és lògic, perquè ja hem dit al principi que el vi és un dels grans motors de l'economia romana, sobretot de l'enriquiment. No del petit camperol, però sí del propietari d'una certa dimensió. La producció vinícola la coneixem per les àmfores, molt ràpid, uns mapes, simplement veure que les àmfores més antigues vinícoles, finals del segle II, principis del segle I abans de Crist, hi ha poquets tallers documentats. Les de mitjans del segle I ja en tenim més, ja veuen que al Maresme i al Vallès n'hi ha. I si saltem ja a la segona meitat del segle I abans de Crist, que són les Pasqual, aquests mapes ja són d'una densitat elevadíssima, ja tenen aquí a la dreta totes les estampilles, com cada vegada hi ha més marques de productors, etc. És a dir, un món més complicat. I si passéssim al 3 i el 2-4, que són del segle I després, i una mica endavant, encara en trobaríem més. És a dir, el Vallès, el Maresme, tota la Laietània, no és l'única zona, però sí ja veuen, l'Empordà, Cap de Tarragona, però la Laietània, sens dubte, és el gran focus. I és un producte que s'exporta. El vi laietà arriba a Roma, el vi laietà arriba al Limes, això és un mapa d'en Cèsar Carreras de la densitat de la distribució d'aquestes àmfores. Com que tenim les marques, podem saber on van. Seguint les marques, també per les pastes, podem veure on van. I bé, nosaltres ens n'anem una altra vegada al nostre Vallès i intentem veure una mica aquest paisatge social, això que dèiem abans, com interactuen. Tenim les grans famílies i de quasi totes, alguna ens falla, per exemple, els pedanis, que són, l'Isabel Rodà ens en parlarà potser, una de les grans famílies de Bàrquino, hauríem de trobar un pedaniano, pedani pedaniano, un pedanyà. Jo, de moment, no l'he trobat a la documentació al medieval. Ja m'agradaria trobar-lo perquè seria la seva finca. Però després veurem que indirectament hem trobat els pedanis a la producció vinícola. Hi eren, el que no hem trobat potser la seva finca. Bé, aquestes són les grans famílies i ara els hi faré uns exemples molt ràpids una mica de com treballem. Corneliano, on és Corneliano? Cornellà, no cal ser un gran investigador, a la zona del Baix Llobregat. Tenim una vila sota la parròquia de Cornellà, sota l'església, no sabem si és un Cornelius o no, però això, i tenim una gran quantitat d'àmfores de membres d'aquesta gens a la zona del Baix Llobregat. Aquí tenim un Luci Corneli, però en tenim molts altres. Per tant, no podem dubtar que Cornelis estaven ubicats a la zona del Baix Llobregat i és molt lògic pensar que la seva finca podia ser la finca que hi ha justament sota la parròquia de Cornellà. Valeris és una de les grans gens de Barcelona. Valeris ha donat Vallirana i Valrano. Valrano és al Vallès, prop de Sabadell, però està perdut. Està perdut al present, però existeix a la Fundació medieval. Ja hem dit que hi ha gentes que poden tenir moltes finques, no poden tenir una, poden tenir més. Vallirana és la millor, aquí tenim sempre, jo els hi poso aquí el document medieval on apareix, però ens ho saltem una mica, cartulària de Sant Cugat de l'any 949, etc. Tenim aquesta valeriana, hauria de ser una vila valeriana, perquè fundus dona un masculí, fundus és fundus valeriano, villa valeriana, això seria un tema interessant, però ara no tenim temps, i a la Bessiers, a molts llocs, tenim molts paral·lels, és a dir, que és un fenomen molt ampli. Tenim a la zona del Baix Llobregat de nou, a prop de Vallirana, una gran quantitat de marques d'aquesta gent, d'aquesta gens, d'aquestes famílies, a la zona justament de Sant Boi, als Forts de Sant Boi, hi ha tota una sèrie de marques, Quintus Valerius i altres, que ens fan pensar en aquesta família. Porci, aquests els hi poso perquè ja ens acostem al Vallès. Porcià és més o menys la zona de... perquè com del Vallès ens coneixem,
on hi ha el CMC, el polígon de la Ferreria, a Montcada. Saben aquella zona, el polígon de la Ferreria, que el nom haguéssim pogut Porcià, que és més bonic que la Ferreria? Doncs més o menys aquella zona, tocant a Cerdanyola, la vila de Canaletes, una vila romana important que és Cerdanyola, anem cap a Sant Cugat, és Porciano. La vila Canalílies, que surt al document medieval, ens diu Vila Canalílies in Porciano. Per tant, ens diu tot, que la vila de Canaletes ja es coneixia en època medieval, perquè hi havia una cosa que es deia Canalílies, de canals, allà es veia alguna cosa, hi ha un miliari, ja hi ha coses de documentació medieval, és Porciano, és aquest districte. Per què és interessant Porciano? Home, perquè, a part que aquí el tenim documentat, la vila de Canaletes és un dels personatges de Bàrquino més coneguts. I les àmfores d'aquest Marcus Porcius es troben a Badalona, fa poc ha sortit una inscripció a Badalona dels Porci, és una de les famílies més importants de tota la Laietània. I aquesta gent es dediquen als seus dependents, segurament, després en parlarem, a fabricar àmfores. Fins i tot hi ha una marca d'una oficina, d'una figlina, és a dir, una persona que es dedica intensament a produir àmfores d'aquesta gens, d'aquesta família, i és molt interessant perquè Porciano està en el traçat del Besòs, que és lògic que les àmfores surtin per Badalona, que és on trobem les estampilles d'àmfores, moltes venen de Badalona, i en canvi molts membres de l'elit estan a Bàrquino. Només tenim una inscripció a Badalona d'un personatge. És una gran família que va anar a la colònia. La gent rica anava a la capital. Com a tota la història de la humanitat, la gent amb diners se'n van a la capital, que és on poden progressar i fer una promoció política important. Acabarem un parell d'exemples d'aquests: Domici, Primulus, Primiliano. Un és Primiliano? Ho diu aquí, Premià. Premià és un evident topònim que ve d'un Primulus, i Primulus no és un nom d'una família, és un cognomen. Un cognomen vol dir que és un sobrenom, i Primulus és un típic sobrenom d'origen servil. No és un personatge de l'elit, és un home que segurament ha sigut esclau i segurament és un llibert. Sabem que els lliberts són els esclaus alliberats. Doncs bé, aquí tenim un cas diferent d'un nom que ha donat nom a la finca un personatge d'origen servil, un llibert. Un esclau seria impossible que tingués una propietat. Què és aquest Primulus, que dona el nom de Primiliano? Molt interessant perquè en tota la zona de la Laietània tenim marques de Primulus per tot arreu. També s'ha de dir que els romans tots s'anomenaven igual, i els cognomina encara més, és a dir, havia d'haver-hi centenars de Primulus. Però fixin-se que aquesta marca Prímul és molt ella la mateixa. És una marca molt particular, amb aquesta forma, aquesta anexa, la M, la U, i aquest personatge el trobem al Baix Llobregat, al Vallès, i després també el veurem que el trobem al Maresme. Per tant, era un llibert que es movia molt, després parlem dels lliberts, per tots aquests territoris i no estava en un lloc fixe. Segurament estava treballant per la seva família, després veurem que són els domicis, per tota la Laietània, perquè el món del vi era un món molt complex. Hi havia moltes feines a fer, hi havia moltes finques productores i aquestes grans famílies tenien segurament terres i dependents a llocs diferents. Aquesta estampilla, aquesta marca és un bon exemple. Aquí tenim Primulus a diferents llocs. Hi ha un Primulus a Calella, al Mujal, per tant, aquesta gent es movia. I el que ens interessa és que a Premià hi ha una vila molt espectacular tardoromana, que ara precisament s'obrirà al museu, Can Ferrarons, però Can Ferrarons té una fase de segle I que és un centre productor de vi. Per tant, és un centre, seria una finca dedicada al vi. I ha sigut molt interessant perquè en Ramon Coll i en Hàrrega acaben de publicar una marca Prímul, trobada, produïda en el lloc. Per tant, tenim un Primulus que està vivint a Primiliano, produint, i que segurament és un personatge dependent, però que pot ser o ell mateix o algú dels seus descendents aquest llibert que acabarà sent el propietari de la finca i acabarà donant nom a la finca. Quins Primulus tenim a Bàrquino? Tenim aquests. Domici Primulus és un llibert que arriba a ser Sever Augustal. Què vol dir Sever Augustal? Sever Augustal era la màxima promoció que podia tenir una persona d'origen esclau. Una persona d'origen esclau, encara que s'alliberés, no podia tenir cap magistratura. El seu origen esclau el vetava per qualsevol promoció. El que en el món romà neix és una magistratura fora del cursus, que és el Sever Augustal, que és un sacerdoci dedicat al culte imperial, que implicava una gran despesa, que donava la seva pompa, la seva visibilitat,
però que no tenia seguiment. Llavors, tots els nous rics d'origen esclau, que en veurem uns quants ara, amb el ratet que ens queda, tots arriben a Sevilla Augustal. No podien arribar més lluny. No. En època imperial, un esclau, encara que sigui alliberat, no podrà ser un duovir, no podrà ser un magistrat, ni podrà tenir una carrera eqüestre, ni evidentment senatorial. Prímulus, aquest Prímulus, no sabem segur si és el Prímulus de Premià. El que sí sabem segur és que Premià va ser posseït per una persona d'origen esclau alliberat, i segurament podria ser aquest. Faltaria trobar una marca d'omici a Premià. Llavors tindríem ja la corroboració que aquella finca en algun moment ha sigut dels domicis. Però esperem, no sempre tot funciona. Bé, ara estem entrant al paisatge social, hem parlat de molt de propietaris, hem vist aquest Prímulus i estem veient que hi ha lliberts, personatges que d'un origen molt humil, com a esclau, aconsegueixen ser severes augustals i acaben tenint un èxit econòmic. D'on ve aquest èxit econòmic? Tenim un altre exemple, Luci Pedani Epíctet. Al Baral de Vallmora, abans on hem vist aquestes fosses que hem dit que era un gran centre productor, l'Antoni Martín, cap als anys 2000, van trobar un segell, aquí el tenen, per marcar, on apareix Epíctetu de Luci Pedani Clementes. Epíctet és un esclau de Luci Pedani Clemens. Per tant, Luci Pedani Clemens és un propietari que té aquest esclau i aquest esclau treballava aquesta finca. D'acord? És una cronologia de finals del primer, principis del segon. L'epigrafia Barquino ens ha demostrat que hi ha un Luci Pedani Epíctet que a més sabem, pels treballs d'Isabel Rodà, que era, no sé si posat aquesta diapositiva, sí, la tenim aquí, que era, no la tenim, és igual, era llibert de Luci Pedani Clement. Per tant, tenim la mateixa figura com a esclau en aquest segell i com a llibert de Luci Pedani Clement a Barquino. I com acaba Luci Pedani Epíctet? Sevilla Augustal. Per tant, és un personatge que veiem que té, treballant en el món del vi, passarà de ser un esclau, aquí és un esclau, a ser alliberat i de llibert acabarà sent, probablement, prou ric com per ser Sevilla Augustal. I potser, si algun dia trobem un fundus, que s'hauria de dir epictear o una cosa així, podríem dir que és un propietari. I bé, tenim un altre cas, Cinecdemus, és igual amb el Salto, un cas semblant. És interessant Cinecdemus perquè també tenim la inscripció. El tenim com a esclau i el tenim a Castelldefels amb una inscripció honorífica amb una vila. Cinecdemus, el més probable és que sí que va ser el propietari de la vila romana de Castelldefels. D'acord? Ho saltem. Anem ja pels licinis, perquè és el que ens toca. Tenim Liciano i Pauliniano. D'acord? Què és Pauliniano? Una mica més difícil, però no és tan difícil, Polinyà. Pau, Polinyà. D'acord? Pauliniano és Polinyà, que està al costat de Lliçà, al costat de Liciano. Paulinià tenim una inscripció, una tègula amb un jaciment de Polinyà on apareix un Paulus que fa tègules, que segurament és el Paulus que després acabarà donant nom al lloc. Per tant, tenim al lloc un Paulus treballant en el futur Polinyà. Per tant, segurament és una persona que té aquesta promoció. Però el més interessant que Paulinià està al costat de Licià. I tenim una inscripció a Barquino on Luci Licini II té un amic que s'anomena Marcus Paulus Paulinus. Per tant, tenim els dos personatges junts a Barquino, fent-se un homenatge, i tenim els dos personatges junts en el territori. Són veïns, un està al costat de l'altre. I bé, amb aquest ratet que ens queda, passem ja a Licini. No els explicaré una altra vegada tota la teoria, però l'entenen. Licià és un topònim originat amb un nom que és un Licini. Licini és una de les grans famílies de Barquino, de fet ja des d'època Augustea són importants, i de Licinis en coneixem uns quants d'importants. El més important, Luci Licini Sura. Luci Licini Sura, finals del segle I després de Crist, va ser senador, amic de Trajà, cònsol a Roma, i és un personatge que té una carrera política que hagués pogut ser emperador. Per tant, és dels grans personatges de la Citerior. Aquest Licini Sura tenia finques a Tarragona, perquè el tenim documentat a Tarragona, i segurament també a Barquino. Però a Barquino no el tenim directament amb ell, sinó que tenim aquest llibert seu, Luci Licini II.
Luci Licini II, Secundus, també és un típic cognomen de llibert, era un esclau que l'allibera, però com que Luci Licini Sura és un personatge tan important, Luci Licini II no és un llibert qualsevol. Un llibert tindria poc prestigi en una ciutat romana. És el llibert de Sura. Per tant, a Bàrquino se li fan 22 pedestals en honor seu, molts dedicats per l'Ordo Decurionum, és a dir, els senadors, el Senat local de Bàrquino homenatja a Luci Licini II. No per ell, perquè és el representant de Sura, però és un personatge amb una gran força, amb una gran potència. I per això sabem que els Licinis són una família molt important. Tenim fins i tot un text, passaré molt ràpid, de Marcial, on ens diu que hi ha un personatge anomenat Licinià, que té finques a Tàrraco i a la Laietània, fixem-se que el text parla, buscaràs los soleados litorales de Tarragona i tu Laietània, és a dir, tens finques aquí, que és amic de Sura, per tant, no és Sura, però és un amic seu, i que aquest Liciniano tothom es discuteix qui és. Ningú sap ben bé qui és. Spoiler, podria ser el propietari de la finca de Lliçà? Podria, o de Granollers. Per què no? És un Licini més, d'acord? I és coetani de Sura, i és un personatge que aquest segur que té finques a Tàrraco i la Laietània perquè ens ho diu Marcial. Aquí tenim les inscripcions famoses. A Bàrquino, anem primer a la capital. Què tenim a Bàrquino? Fa pocs anys es va excavar una domus dins de la ciutat, això està publicat per l'equip que va treballar allà, on tenim una finca urbana molt luxosa, amb un atri, amb una decoració de mitjan segona meitat del segle I, però que és una finca que dura al llarg del segle II, d'una gran riquesa, aquí tenen una pintura, uns mosaics molt fragmentats però molt espectaculars, on es va trobar un grafit parietal. El grafit parietal deia Luci Licini S. Clar, no van poder evitar els que van excavar i la Isabel Rodà i els companys pensar que, home, difícilment Luci Licini II faria aquest grafit, perquè és un gran personatge, tot i que sigui un llibert. Però és que aquesta gent tenia els seus dependents, que com tots els lliberts s'anomenarien Luci Licini. D'acord? Per tant, la hipòtesi de que aquesta finca, molt luxosa, molt rica, podria ser de la gens dels Licinis i directament per la cronologia de Sura o de Segon, no és inversemblant. Per tant, els tenim segur a Bàrquino i el territori, si seguim el mateix model, hauríem de trobar la seva finca. Doncs ens n'anem ja finalment a Granollers. Què tenim dels Licinis? Al Vallès tenim una gran quantitat d'epigrafia amfòrica, no de Sura, sinó que des d'època augustea trobem marques de la gens Licínia. Sura és del segle, a finals del segle I, principis del segon, però aquesta gens està a Bàrquino des d'època augustea. Per tant, la finca, el nom primer del Licinià o el Licià, el va posar el primer en època augustea. D'acord? Aquesta gent es van dedicar al vi. Tenim aquí unes banques d'àmfora, algunes antigues, Pasqual I, d'aquelles que hem vist augustees, i ens n'anem al Luci Licini Cressimus o Cressimus, que en parlava abans el Marc, que és un llibert que es dedica a fer estampilles de dòlia, però no les fa a qualsevol lloc. Tenim a la Noia, a Can Feu, a Castellarnau i aquí a la Roca, aquesta que ens ha dit en Marc, unes estampilles i una reaprofitada a Bàrquino que ens parla del mateix personatge movent-se per tota la Laietània o ell o la seva producció, perquè les d'Òlia molt lluny tampoc han d'anar, normalment es feien bastant in situ. Per tant, és un personatge que es dedica a fer gerres de vi, per tant està treballant en el món vitivinícola i està treballant per finques diferents. No sabem si són de la gens Licínia o no, però en tot cas la gens Licínia està darrere d'aquí. Fins i tot surt en el magnífic catàleg de l'exposició, recentment s'ha trobat aquesta Dressel 2.4 amb aquest vi licinià, que és un amineum. L'amineum és el top dels vins d'època romana, és una denominació d'origen, és un vi de molta qualitat. Això és un títol pictus amb una àmfora. Per tant, els licinis estan a la Laietània, estan treballant, tenen vi de qualitat, tot això ens lliga amb aquesta família molt potent. I bé, ens n'anem ja finalment al nostre topònim, Lliçà, Liciano, que evidentment no correspon a Granollers, però està molt a prop i a més pensem que estem parlant d'un Liciano superior, estem parlant d'una gran finca
I a veure, no estem a 25 quilòmetres, crec que estem a 5 quilòmetres, és a dir, no arriba, és a dir, podem estar tranquil·lament en aquest àmbit d'un fundus. Ja hem dit que el fundus és una propietat important. I aquí tenim les estampetes, tenim la gran excavació, els grans treballs que s'han fet a Granollers de tota, diguéssim, des dels treballs més antics, els de Jordi Pardo, l'Alexandre, etc. I he agafat, amb el permís dels propietaris, aquí unes imatges d'aquesta magnífica finca. És una finca que és una vila amb diferents conjunts termals, amb un peristil, amb un conjunt termal impressionant, un peristil, aquí tenim el peristil, aquí tenim el conjunt termal. És una finca d'un gran luxe. És una finca que podria ser perfectament una finca de Sura i de Segon. El topònim, aquest Liciano tan proper, és un indici més que evidentment ens porta cap aquí. Aleshores, la pregunta, és la finca de Luci Licini de Sura, Licini Segon? A veure, ja hem dit abans que aquestes estructures no corresponen ni a una mansió ni a una ciutat. És una vila molt gran, però hi ha viles molt grans. Hi ha palaus que són viles. Llavors, no seria res atípic, seria fàcil. La vila de Granollers és anterior, però és que és lògic, perquè és que l'origen de Licinià és Augusteu, perquè és el moment que s'organitza tot aquest territori, per tant, la cronologia podria ser perfectament més antiga, podria ser segle I Augustea. La vila que coneixem té una remodelació de final del segle I, perquè tenim aquesta marca, que també està en el catàleg d'aquesta Oficina Figuli, que té una cronologia semblant, de Nerva, per tant, estem parlant de finals. És a dir, que aquesta finca, que era una finca molt gran, coincidint amb l'època vital de Sura i de Segon, té una gran remodelació amb una gran construcció ornamental, amb tota aquesta, diguéssim, inversió. Per tant, seria molt lògic pensar que aquesta vila correspondria al nucli de la gens Licínia i, per tant, en època de Sura i de Segon, potser no seria l'única, però potser seria una de les més importants perquè és la que té el seu nom. Els topònims també poden tenir certs moviments, per tant, que sigui Lliçà a prop tampoc vol dir, podria ser perquè la finca és molt gran, a vegades els topònims es mouen. L'exemple més clar és Polèntia. La Polèntia a Mallorca, el jaciment, toca al mar, Pollença, que és l'evolució fonètica de Polèntia, està a l'interior, a 4 o 5 quilòmetres. La toponímia té aquestes coses. La gent marxa d'un lloc, però se'n va a un altre, però el lloc segueix anant al mateix lloc. Per anar acabant ja, que hem dit que faríem uns 50 minuts, en eso estamos. Per una banda hi ha, evidentment, totes les novetats que ens parlen d'aquests licinis, que ens parlen de Licinià, de Licià, d'aquest lloc, que esperem potser algun dia en les noves excavacions poder trobar la peça d'aquest puzzle que ens faltaria per poder assegurar, com a Premià pràcticament ja podem assegurar que és Domici Prímul, aquí ens faltaria una mica, però no massa. Tenim prou indicis que jo crec que la hipòtesi s'aguanta molt bé i penso que és força coherent. I si es fixen, com més coses surten, més ens lliga els licinis amb aquest territori. Per tant, el que deia el Mayer l'any 96 era una gran visió perquè ara, el 2023, tenim moltes més dades que ho reforcen. Això per una banda, per tant, això és un element interessant. Però a mi també m'agradaria parlar una mica de la visió general de tot aquest món i de tot això que hem vist en aquests 50 minuts, que ens ajuden a anar una mica més enllà. Perquè nosaltres no fem arqueologia només per identificar llocs o per trobar jaciments. A vegades els arqueòlegs tenim mala fama, els historiadors diuen és que a vosaltres us interessa trobar jaciments. Home, ens interessa perquè darrere d'això hi ha processos, fenòmens històrics socials que són d'interès. I aquest és el nostre objectiu. Aleshores, aquests estudis de territori que hem vist, la toponímia, arqueologia del paisatge, arqueologia, poden complementar molt bé l'estudi de les formes socials d'època romana, de les ciutats de la Laietània, de la població de la Laietània, d'una manera novedosa. Hem d'integrar totes les dades en una única, per entendre'ns, base de dades general que ens permeti anar contrastant. És una feina una mica de xinos, és un puzzle de moltes peces, però a poc en tenim. També és molt important, i això sí que ho vull destacar, que normalment la imatge que tenim de la societat romana és la imatge dels pedestals. Luci Licini Segon, Luci Licini Sura, les èlits. Les èlits les coneixem molt bé, les viles, els grans monuments, les carreres honorífiques, les carreres polítiques. Però clar, estem parlant d'una mineria. La societat romana són el Cinecdemus, el Cressimus, tota aquesta gent que estaven per sota. I cuidado, aquests encara tenen la sort d'haver estat lliberts i haver marcat coses i haver tingut un prestigi.
perquè per sota d'aquests trobaríem els esclaus, petits camperols, gent anònima, que són la base del vi laietà, perquè el vi laietà no el fan el Licini II, Licini Sura. Aquests són els que es beneficien del vi laietà. El vi laietà el fa tota una població, tot aquest paisatge social molt complex, que a poc, a través de l'epigrafia amfòrica, dels dòlia, de tots aquests jaciments que anem excavant, podem anar reconstruint una mica la seva estructura, les seves formes de vida i quin va ser una mica el relat d'aquesta producció. El vi laietà és un vi exitós, arriba a Roma, té fins i tot una part d'ells, el vi de l'Auro, molt prestigi, però és un vi que estava fet a partir de l'explotació del treball humà, a partir d'unes formes socials molt desiguals, i també aquests personatges mereixen la nostra atenció. I aquest treball de finques, d'imatge del paisatge, del territori, ens ajuda una mica a revaloritzar-lo. I ja per acabar, simplement dir que en aquest relat, en aquest estudi del paisatge històric o del paisatge social de la viticultura, hem de recordar que de qualsevol societat antiga o present, la base de l'economia sempre estava feta per gent anònima, gent que ni tan sols apareix en aquestes marques més senzilles d'algunes àmfores, però que eren una peça clau per entendre tot el model que es va desenvolupar i, sense treure-li mèrits ni a Luci Licini II ni a Luci Licini Sura, recordem també tota aquesta població rural de la Laietània que durant 2 segles va contribuir a un fenomen econòmic dels quals ells se'n van beneficiar només indirectament. I moltes gràcies per la seva atenció, amb això acabem.